un nou martell d'aquells de fira. Així sona una de les moltes espècies d'ocells que es poden trobar als vols de Cardedeu. L'ornitòleg Pau García, conjuntament amb el Museu de Cardedeu, ha organitzat una caminata nocturna per poder observar i sentir els ocells de la nostra vila. El punt de sortida va ser el Museu de Cardedeu i més tard es van dirigir al bosc de Can Montells el passat divendres. Bueno, que un amic em va trucar per explicar-me això del tema aquest d'anar a veure i viure els ocells de nit, les coses que fan, com s'amaguen, això, i pues, un tema que no havia tocat mai, m'interessava, i doncs he vingut fins aquí per veure-ho. I bueno, ja hem estat una estona aquí escoltant tots els tipus d'ocells, amb els seus cants diferents, i pues, hi havia el noi que ens anava explicant aquest ocell és tal, aquell és qual, i bueno, molt interessant, molt interessant. Aquesta caminata tenia dos objectius, apropar una mica més la fauna de les aus als habitants del poble i donar consells perquè aquests animals puguin continuar en el seu hàbitat natural. En un primer moment es van mostrar les aus del bosc des d'un llibre i a continuació va ser l'hora d'escoltar la màgia del seu cant dins del bosc.